De segur que a tots aquests participants els vindria bé la següent beguda. És refrescant i té propietats antioxidants. Per a promocionar l'orxata de xufa de denominació d'origen València, avui se n'han repartit gratuïtament 1.500 litres en el centre de la ciutat. Allà on va, triomfa. L'orxata és la reina de l'estiu i ara també ho saben fora de les nostres fronteres. It has a strange taste, but I really enjoy it. Bueno. The first time I tried it, I didn't really know how to describe what it tastes like, but I love it. El dia de l'orxata ha servit per a regalar al carrer esta refrescant beguda molt valenciana. Donarem avui a lo llarg de tot el matí 1.500 litros d'orxata, segur. Els turistes autòctons i nacionals s'han sorprès amb el seu gust refrescant. Sí, la misma, la hemos comprado en la tienda y está buenísima. Hemos venido a ver todo y a probar la horchata, oye. Encara que alguns no se sàpien bé la lliçó. We had put in churros, and then I told my friends, you have to try this because it's typical Valenciano. Ça passe très très bien pour se remettre d'une dure soirée. La denominació d'origen València aprofita aquesta jornada per a promocionar un producte que és garantia de qualitat. És molt ric en vitamines, en proteïnes, és molt apte per als deportistes. Nosaltres ja sabem que l'orxata de València és una joia. Ara, en esta plaça de la Mare de Déu, ja ho saben en mig món. Bon profit!